En aquesta ocasió parlem amb un dels principals exponents del cooperativisme aquí al territori, CoopCamp. Entre les iniciatives que s'impulsen, el dia 25 d'abril comencen un itinerari formatiu per associacions. Ho podem encabir dins de l'ODS número 9 d'Innovació i Infraestructura i el 17 de la Cooperació per Aconseguir Objectius. Per parlar-ne tenim amb nosaltres a la tècnica de CoopCamp, l'Anna Rodríguez. Molt bona tarda. Bona tarda. Bé, aquesta iniciativa sorgeix potser més a partir de les necessitats d'associacions que diuen, ostres, ens manca potser una mica de formació en aquests aspectes, o des de CoopCamp es considera necessari que s'ha de tirar endavant? En primer lloc, moltes gràcies per convidar-nos. Efectivament, des de CoopCamp, que és l'Ateneu Cooperatiu del Camp de Tarragona, la xarxa que aglutina l'economia social i solidària del territori, hem organitzat aquest itinerari formatiu pensant justament en les necessitats i els reptes del teixit associatiu. I aquestes sessions que començaran el dia 25 d'abril, les 6 són telemàtiques. No sé si també et permet una transversalitat a l'hora que aquestes entitats puguin fer CAP, sigui molt més accessible. Per què heu decidit també tirar-les endavant de manera telemàtica? Doncs respon justament a aquesta necessitat, no? A fer-les més accessibles, pensant també en la disponibilitat moltes vegades del teixit associatiu, no? Pensant en aquests reptes i, per tant, hem pensat en fer aquestes 6 sessions de forma telemàtica perquè pugui ser més adaptable als horaris i disponibilitats de les persones que hi vulguin participar i també pensant que justament els continguts siguin transversals. Uns continguts transversals, però quines associacions hi poden inscriure i poden formar part? Hi ha alguna mena de requisit? Què han de fer? Hem estat en aquest itinerari per donar resposta a les necessitats de les associacions que especialment tinguin activitat econòmica, però no només aquestes, és a dir, que aquelles persones que formin part d'associacions que estiguin ubicades al Camp de Tarragona i que estiguin desitjant potser adquirir diferents coneixements que els permetin consolidar la seva activitat, poden inscriure's a aquest itinerari a través de la nostra web, coopcamp.cat. Aquestes sessions virtuals de 6 de la tarda a les 8 del vespre, com seran? Seran teòriques perquè són en format telemàtic o també inclús hi ha una mica de casos pràctics? Com fareu la formació, inclús ja encarant-la en aquesta primera tongada, no? Que és en l'actualització del marc legal de les associacions. Exacte. Començarem aquest 25 d'abril amb aquesta primera sessió abordant el marc legal de les associacions i realment ens trobarem cada dijous, com deies, de 6 a 8 en format telemàtic i són sessions pensades per combinar continguts teòrics i continguts pràctics en funció també del que demani cada sessió. En el cas, una de les que més m'ha quedat l'atenció és aquesta, la segona, que serà el 2 de maig, que parla de les xarxes socials i també captar aquesta gent, no? Aquestes persones que són potencials, doncs inclús de formar part, no? d'aquestes associacions. Com d'important és en ple segle XXI, 2024, tenir un bon aparador a l'hora de les xarxes, aquestes associacions? Important, inclús podríem dir que és essencial, no? És a dir, com podem transmetre el nostre missatge per poder augmentar la base social de les associacions serà un dels aspectes capdals que tractarem en aquesta segona sessió. I bé, i quines són una mica les estratègies? Si em pots fer una mica de dentetes a veure què es pot esperar d'aquesta sessió. Mira, per no fer massa spoilers, sí que puc dir que en aquesta sessió tractarem els principals aspectes de com poder, per exemple, utilitzar les xarxes socials, quines eines tenim disponibles, com podem transmetre aquest missatge, no? Com el podem fer més accessible i com totes aquestes eines ens poden ajudar a augmentar la captació de socis en les nostres associacions. Però no vull explicar gaire més per justament deixar aquest misteri per quan comenci la sessió el 2 de maig.
Serà una sessió també a seguir, igual que la tercera, la gestió econòmica de les associacions, la quarta d'aspectes fiscals, laborals i administratius, són també molt importants, no? Potser no tant de cara enfora en les associacions, sinó pel mateix funcionament intern, no? Per garantir aquesta continuïtat i aquest aprofitament, no? Dels recursos d'aquestes associacions. Sí, exacte. Ho hem pensat especialment, no? Per aquestes associacions que tenen activitat econòmica, perquè moltes vegades són aspectes que desconeixem, no? Des de la gestió econòmica a la fiscal, la laboral i l'administrativa, doncs poder tenir els coneixements imprescindibles, no? Que ens poden ajudar a tirar endavant l'activitat que volem consolidar. Pensem que són sessions molt importants i que poden ajudar a aterrar conceptes i a donar més seguretat. I no sé ben bé a quina tipologia en quant a quantitat de persones a les associacions voleu arribar, també una mica la tipologia, si són associacions culturals, si són associacions d'alguna altra mena, quina és la tipologia sobre el que va orientada? Doncs pensem que són les associacions, per exemple, que estiguin interessades en marcar-se en l'àmbit de l'economia social i solidària, que estiguin cercant aquests coneixements que les poden ajudar a consolidar la seva activitat, la seva missió. I realment la tipologia és molt àmplia, és a dir, a totes aquelles associacions que estiguin buscant aquest tipus de formació que sàpiguen que des de COPCAM començarem el 25 d'abril. I, de fet, n'hi ha una altra que m'ha cridat l'atenció, no? Aquesta de vols demanar una subvenció i no saps com començar, també una mica inclús fent aquesta crítica, no? De que també s'ha tornat complex tot aquest tema administratiu de les associacions i també aquesta confiança per confiançar en l'última, no? Una mica són temes que també una mica van a la molt de les necessitats del segle XXI. Sí, a més, són dues sessions d'aquesta recta final de l'itinerari. Són dues sessions pensades en dos casos diferents, no? D'una banda, aquesta primera sessió sobre finançament per a aquelles associacions que no han demanat mai, per exemple, una subvenció, però que els agradaria començar a treballar-hi, doncs poder tractar els aspectes més imprescindibles i fer un pas a pas. I, posteriorment, una altra segona sessió per un nivell més avançat, per exemple, pensant en aquelles associacions que ja han començat a treballar amb aquest tipus d'eina i que, per exemple, estan pensant en poder cofinançar un projecte doncs que sàpiguen que en aquesta última sessió de l'itinerari tractarem aquest contingut. Hi ha aquesta separació, no, de nivells també adaptant-se a les necessitats de les associacions concretes. També a destacar, no, que aquesta formació és gratuïta, que cal aquesta inscripció prèvia, però que no han de pagar cap mena de cost. Exacte. Aquesta formació és completament gratuïta. Sí que és necessari realitzar la preinscripció abans de començar, que la preinscripció la trobaran a través de la nostra web, copcam.cat. I també és important poder fer esment que l'itinerari està pensat, per exemple, per poder-lo fer sencer, és a dir, per poder fer aquestes sis sessions, però també permet poder cursar sessions de forma puntual d'aquells coneixements o d'aquells àmbits que siguin més interessants, és a dir, que permet aquesta doble combinació. Doncs estarem molt atents de com van succeint aquestes sessions. Hem estat parlant amb la tècnica de COPCAM, Anna Rodríguez, sobre aquest itinerari formatiu per associacions. Moltíssimes gràcies per atendre la trucada de Carrer Major. Gràcies a vosaltres i molt bona tarda.